Bona tarda. Estic aquí en representació de l'Associació d'Empresaris. El meu nom és Eduard Torres, el secretari de l'Organització Empresarial de Sant Cugat, i avui m'ha correspost tenir l'honor de presentar el nostre oponent, el doctor Joan Iglesias. Jo no sé si jo que et prepares una mica la introducció, de fet, el meu coneixement del doctor Iglesias era el que sé i he vist pels mitjans públics, però clar, també quan entres una mica a aprofundir amb el que després el doctor Iglesias ens explicarà, a vegades penses inclús que no està malament que un dia com avui, que és 14 d'abril, i assenyalat per altres motius, que parlem d'una hisenda pròpia catalana, perquè encara que el tecnicisme i la puritat dels números és una cosa, els sentiments i les ideologies són unes altres, i a partir d'aquí suposo que en el debat podrem aprofundir sobre aquestes qüestions. En primer lloc, òbviament, agrair la gentilesa d'Òmnium i dels patrocinadors en la meva persona quant a la presentació, agrair també al Trade Center amb la seva col·laboració, com sempre, inestimable, oferint-nos aquesta sala, l'Ajuntament de Sant Cugat, el diari de Sant Cugat, el Tot Sant Cugat també per publicitar aquest acte, els diversos de Sobirania i Justícia, Assemblea Nacional de Catalunya, etc., per pensar en aquest cicle de conferències que abasten, com vam tenir en l'anterioritat, el tema de les TICs amb el Jordi Puigneró, etc., i avisar, ja acabarem el cicle que ja comentaré més endavant. Bé, insistim, el doctor Joan Iglesias, nascut a Manresa l'any 1965, crec que és prou conegut per tots, doctor en Dret per la Universitat Autònoma de Catalunya, de Barcelona, 18 anys inspector d'Hisenda, professor de dret tributari, també de la Universitat Autònoma. El 2011 guanya el Premi d'Estudis Financers de Tributació, actualment assessor del president Mas i director del programa per la definició d'un model d'administració tributària de Catalunya. Clar, per a mi em truca l'amic Bonet i avui també l'amic Moixí, que també el conec d'altres guerres, i em diuen, escolta, és que has de presentar el doctor Iglesias. I jo dic, bueno, allò que estaves informat, però dius, és que el doctor Iglesias el que avui ens presenta, ho va presentar el nostre president a l'Ateneu de Barcelona i a més fa el pròleg del llibre del doctor Iglesias. Aleshores, la veritat, un que està una mica basat davant dels tribunals, de parlar davant de micròfons, etc., doncs que aquest ponent que avui em toca a mi representar, doncs encara i així jo tinc la petita angoixa, perquè, òbviament, la categoria del ponent ja ha estat presentat pel nostre president, doncs això magnifica absolutament la ponència, que avui tindrem el gust i l'honor d'escoltar. No tenim a davant un polític, sinó una persona tècnica, és a dir, una persona que ens ha d'enfocar el que ha de ser la benzina d'un motor d'evolució dintre del concepte nacional de Catalunya. Aquesta benzina, òbviament, és la forma i de quina manera s'ha de recaptar i quins principis han de regir aquesta futura hisenda catalana. Principis de confiança, principis de transparència, que avui, malauradament, no només cal llegir els diaris per donar-te en compte que aquests principis que es defensen des de l'àmbit del doctor Iglesias moltes vegades, desgraciadament, queden bastant a l'aire. Com he dit, el llibre que ens presenta el doctor Iglesias està prologat pel nostre president, això crec que qualsevol esment per part meva és absolutament innecessari, i dir que la presentació, que sí que m'he informat, és que és absolutament àgil, molt visual, i estic convençut que el nostre oponent d'avui ens donarà aquelles pautes que en un futur que tots desitgem puguin fer rolar aquest país nostre, que és Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies.
vespre, gràcies per ser aquí. Gràcies a Òmnium Sant Cugat, a l'Assemblea de Sant Cugat, a Sobirania i Justícia i als diferents promotors i patrocinadors que han fet possible aquest acte. I, efectivament, de la presentació que acaba de fer amb tanta amabilitat, ha dit una cosa que és molt certa, i és que jo no soc un polític. Però estic ficat en aquest món i estic vivint aquesta política amb un element que es diu una estructura d'estat, que tinc una responsabilitat que m'ha encarregat el president, però que també em permet fer una cosa que m'agrada molt, que és exactament el que faig aquesta tarda, que és estar aquí i explicar una mica quina és la meva feina. I a mi, si em permeteu, com que em sento molt més còmode movent-me, baixaré aquí baix, tancaré aquest micro i ho farem d'una forma molt més propera que amb una taula grossa aquí al mig, que per mi és una barrera.